Hola a totes i a tots. Aquest nou enregistrament de la Magma està fonamentat en una raó molt important. Quan va arribar l'alerta sanitària pel coronavirus, una de les primeres damnificades dins d'aquesta sèrie de normatives, dins del decret, era la cultura. I nosaltres, precisament enguany, la Magma celebra 25 anys de la guia de la Magma. Dins de tot el que estàvem preparant, evidentment ens semblava tot un contratemps no poder editar ni difondre la guia d'abril de 2020, per la qual cosa, si en el seu moment la crisi econòmica no em va impedir que ininterrompudament, ja dic, en aquests 25 anys no pararà d'editar-se la guia, tampoc anava el Covid-19 a impedir-ho. Per la qual cosa vos avancem que estem preparant i estem treballant en una guia molt especial per a abril, per a apropar-vos propostes, i aquest vídeo va en aquesta línia d'estimulació cultural, d'engrescar-vos en propostes que tenim i que són un petit tast del que tindreu en la guia d'abril, que en uns dies ja tindreu en la vostra llista de distribució, tant vos arribarà per correu electrònic com també per WhatsApp. Per a parlar-vos d'esta guia, jo crec que hem de recordar també una de les primeres propostes que vam fer quan teníem la guia en color, i era aquell apartat de miscel·lània on aprofitàvem la plataforma de la Magma, de la guia de la Magma, per parlar de tots aquells artistes que tenim dins de casa nostra. En l'apartat que jo us plantejo, evidentment anem a fer aquest repàs. Començarem per la literatura, proposant-vos una novel·la recent, que és A la platja de Camí d'Elvira Cambrils. Com sabeu, està publicada per Edicions del Bullent a finals de 2018 i l'autora de peu ha anat fent presentacions tot arreu de la comarca durant tot aquest temps. Per parlar d'esta obra, jo crec que la recomanem principalment per ser una de les obres pioneres, diguem, literaturitzant el tema dels valencians d'Algèria, que no hi ha massa ficció basada en aquest episodi. I en ella és una novel·la a quatre veus on Elvira, l'autora del Bes de l'Aigua, desplega tota una sèrie de recursos, sobretot amb aquesta narrativa que té tan apassionada, tan versemblant i poètica alhora, i que vos recomano moltíssim. Plana l'ombra d'Albert Camus en tota l'obra i crec que és una lectura que ens ajudarà a desplaçar-nos un poc del que estem vivint ara. En música vos fem una altra recomanació. Com sabeu, Smoking Souls acaba de publicar nou disc, Translucid, i res millor que entreu en la seva web, en smokingsouls.net, per veure, evidentment, tota la seva discografia. Podeu baixar-se els discs, però també podeu veure el nou videoclip que demostra un poc el nivell que han assolit ja de qualitat. Són un dels nostres grups més exportables i estem molt orgullosos de parlar d'ells i de difondre el seu treball, per la qual cosa esperem també que quan passi la crisi puguen reprendre també la gira en la que estaven immersos i que tantes bones vibracions es va deparar en l'estrena del disc. I per últim, hi ha una altra proposta que és de teatre, però que també té una vessant literària. Ell és Joan Fluixà, el coneixeu, és el fundador d'Esclafit Teatre, i d'ell podem parlar d'aquesta obra en estat de gràcia i en el seu millor moment, que és el Joanot. Com sabeu, el dramaturg de Benissa està en gira amb Joanot. És una obra que precisament Bromera ha publicat dins la seva col·lecció de teatre i és un monòleg intensíssim que vos recomanem veure, on vegem aquesta vespra d'entregar el manuscrit del Tirant lo Blanc al Joanot Martorell, i amb humor, amb tota una sèrie, amb tota una gamma i tota una paleta de recursos escènics, Joan Nave basteix una obra que recomanem moltíssim. Aquesta és la nostra recomanació. Dir que a Joan l'hem entrevistat per a aquesta guia d'abril que tindreu en les mans en breu i que desitgem, tal com ens comenta l'entrevista, que l'escena cultural reprenga la normalitat, perquè és molt important dins del nostre teixit social. I això és el que demostrarem en aquestes gravacions que a poc anirem desgranant des de la Magma. Mentrestant, preniu nota d'aquestes recomanacions que vos he fet i seguim en contacte per seguir parlant de cultura i de dinamització cultural en temps de quedar-se a casa.
Moltíssimes gràcies i parlem molt pront.